Soc fra Josep Anand de Tamil Nadu, de la part sud de l'Índia. Tinc 38 anys. Visc a Igualada, la Catalunya, fa 3 anys. El meu viatge espiritual va començar lentament a partir de molt poques col·leccions de llibres del meu pare que tenia a casa meva. Quan tenia 12 anys vaig llegir un llibret amb dibuixos sobre Sant Francis d'Assís. La seva vida de senzillesa em va inspirar. La petita part de l'oració vocacional a la nostra pregària família diària va ser una de les raons. I solia anar sovint a missa en una de les parròquies dels caputxins quan treballava en una de les empreses de màrqueting d'accions de l'Índia. Després, la inspiració que vaig tenir al principi de la meva vida sobre la vida senzillesa de Sant Francis d'Assís. Aquestes dues coses van coincidir i llavors vaig triar el caputxí.